El moviment 15M celebra el seu primer aniversari amb dues manifestacions el dia 12 i 15 de maig. Un moviment apartidista i pacifista que lluita per un canvi social. A continuació, mirem les imatges. El 12 de maig va començar amb manifestacions arreu de l'estat espanyol i també a altres llocs d'Europa, com per exemple a Londres, per exigir un canvi global i reivindicar els nostres drets. Durant 4 dies seguits, el moviment 15M s'ha mobilitzat massivament en contra d'una classe hegemònica i un poder econòmic i polític corrupte. 15M va erosionar ara ja fa un any per la necessitat d'un punt de reunió per totes les persones que volien un canvi social de base. L'any passat, durant un mes i mig, Plaça Catalunya es va convertir en una àgora autogestionada on es convivia de forma assembleària i horitzontal. Trobar uns objectius concrets va ser molt difícil. Hi havia tantes ideologies i tanta gent encara per descobrir-se i formar-se que l'efectivitat d'una única línia d'acció va ser impossible. A la vegada, va ser aquella explosió de sentiments, d'unió i retrobament la que va portar el moviment a estendre's pels barris. És des de llavors que el moviment 15M s'està articulant amb assemblees de barris, on es debat sobre les diferents problemàtiques socials i sorgeixen propostes que posteriorment s'aproven a l'Interbarris, espai de coordinació de les diferents assemblees de barri. Aquest 12 de maig ha començat, doncs, amb molta força, una força social que va unir a milers de persones per manifestar-se. Aquestes mobilitzacions van ser pacífiques per part del moviment 15M, tot i que va haver-hi repressió per part de la policia en les diferents ciutats. Les manifestacions van acabar reprenent les places. En aquestes es van fer les assemblees generals per coordinar tots els activistes a per un canvi. En algunes ciutats això va concluir amb una acampada a les places, tot i que no van ser tan nombroses. A Madrid, però, la mateixa nit del 12M van ser desallotjats, acabant amb més de 17 detinguts. Un dato curioso que debes registrar es que nos han corrido hasta aquí, hasta el principio por cortejo y se han retirado porque han recibido una orden. Se han retirado. Que claro, imagínate hablando, ahora ya entramos en la comedia otra vez, dirás tú, pero no, es la realidad. Que habrán llamado al gerifalte de la policía y, oye, que hasta dónde los corremos. Los corremos hasta el Manzanares, los echamos al río. Que ya han dicho, no, quedaros aquí. Os han trasladado como alrededor de 100 metros y alrededor de 100 metros seguían y han parado. Y se han puesto detrás, lo siento, por perderles foco. O sea, nos han llevado hasta allí y ahora se han puesto aquí otra vez. Igual ahora se ponen en el sol y le vuelven a hacer la misma. ¿Qué sé yo? Comedia. La comedia es muy real, es más real que la realeza misma. A Barcelona, que no van ser desallotjats, també hi va haver-hi un detingut. Durant els 3 dies següents a Barcelona s'han fet assemblees on tothom participava, congregant tot tipus d'idees i organitzant accions per reivindicar els nostres drets. Hoy hacemos 4 acciones contemporáneas en Barcelona, en Plaza de Catedral, en Plaza Urquinaona, en Plaza Universidad y en Plaza del Molino, para visibilizar 4 de las entidades financieras que más están ejecutando y más están desahuciando a las familias, algunas de ellas que están siendo directamente ahora intervenidas con dinero público, como es el caso de Bankia o es el caso de Catalunya Caixa. Es intolerable que las entidades sigan acumulando miles de pisos vacíos mientras miles de familias se quedan en la calle y por lo tanto exigimos la paralización inmediata de los procesos de ejecución y de desahucio. L'assemblea del 14 de maig, que va acabar a mitjanit, va ser massiva i clau per organitzar totes les accions del següent dia. El 15 de maig, unes 300 persones van escenificar un funeral per l'educació davant la seu del PP, on també es va fer un dinar popular. Els iaioflautes i la Plataforma per la Vivenda van fer diverses accions reivindicatives a moltes seus bancàries. També va haver-hi un judici popular davant la seu de la Caixa, a plaça Maria Cristina. Aquest lloc, anomenat Mordor a partir d'ara, per ser com la terra del mal per excel·lència en l'obra de Tolkien, El Senyor dels Anells, ha estat l'espai principal on totes les persones s'han congregat des del mateix 15 de maig. Durant el 15 i 16 de maig s'han anat fent cacerolades contínues per manifestar la ràbia i impotència davant d'aquesta entitat bancària. Me aburro, porque no tengo curro.
fins que el dia 16 per la nit els manifestants van ser desallotjats, acabant amb bastants identificats, 4 persones ferides i una detinguda, que a hores d'ara ja està en llibertat. El capitalisme marca les nostres vides, mercantilitzant fins i tot les idees, i la nostra ferma discrepància amb això té com a resposta la indiferència dels poders financer i polític i l'opressió policial. El moviment 15M no ha acabat, com tampoc tots els altres moviments socials, que estem treballant de forma horitzontal i participativa per una transformació social.